Bueno, estem aquí per anunciar una sèrie de cursos relacionats en sòls ecològics i en l'agricultura ecològica. I concretament, encara que estem entrant ja en ple estiu, este mes de juliol hi ha dos d'ells planificats. I bueno, pues volem fer també divulgar esta programació. I bueno, ara precisament, que a més és quan la gent també més temps lliure té, si se pot dedicar a algun d'aquests cursos, és un poc per el que s'ha oferit i també és el més adequat per a un d'ells. El primer d'ells és un curs que entra dintre de la programació de cursos que anem a oferir en la col·laboració, en la subvenció d'activitats a sòls ecològics que tenim pactada en la Caja d'Or del Mediterrani. I el primer és el 9 i 10 de juliol d'elaboració de compost i humus de lombriz. Se farà este pròxim divendres, dia 9, de 7 de l'esprà a 21 hores en la Casa de Cultura, diguem la part teòrica, i el dissabte de 9 del matí a 1 del migdia en els horts ecològics. És un curs que no està destinat exclusivament als propietaris de parcel·les dels sòls ecològics, sinó que està obert a qualsevol ciutadà interessat en este tema. I també ara que molta gent està en els camps, en les parcel·les de l'horta, i se generen molts residus de poda, d'herba, de tot això que sabent aquestes tècniques de compostatge, molts d'aquests residus se podrien destinar a una parcel·la dintre dels camps que té la gent i ser compostats i transformar-se en un abono en condicions, en voltes de saturar, com ara mateix estan fent, tots aquests restos de poda, els contenedors de brossa que hi ha repartits per l'horta. Com comenté, bueno, és d'elaboració de compost en restos vegetals o una altra tècnica diferent que és en unes llombrius que fan també un compostatge de restos orgànics. Bueno, com he comentat, comencen este divendres. Les persones interessades poden anar directament el divendres a la Casa de Cultura a partir de les 7 de l'esprà. Són uns cursos, este curs concretament és gratuït, completament gratuït, i té aquesta característica intensiva de divendres i dissabte pel matí la part pràctica. Este és el primer dels cursos que han programat en aquestes activitats subvencionades per la CAM i a partir de setembre ja presentarem la resta de programació de cursos per a la resta de lo que queda d'any. Ja farem un acte més breu per la urgència del mes en el que estàvem i que és l'època també bona en què la gent està en el camp per poder iniciar el tema del compostatge. Bueno, un poc des d'aquí anime a la gent que té parcel·les de camp i que genera aquest tipus de residus vegetals, pues a que s'arrima el divendres a la Casa de Cultura per aprofitar ells mateixos aquests restos vegetals per transformar-los en abono i deixar de produir residus que després ens compliquen la replega de residus en els camps. Després tenim un altre curs aconseguit a través de la Societat Espanyola d'Agricultura Ecològica, que se fa en Novelda. El curs se diu Semillas, Variedades Locales y Agricultura Ecológica. Se desarrollarà del 21 al 31 de juliol, és a dir, després de festes. És un curs igualment en una part teòrica, amb diversos experts que van a vindre contamos i finalitzarà el dissabte, ara comentaré també un poquet del programa, en un intercanvi de llavors tradicionals. Va desenvolupar-se en el centre de la tercera edat Francisco Altet Palomares estos dies. La inscripció té una duració de 16 hores, en un 25% de classes pràctiques i va destinat preferentment a treballadors en actiu, en alta, en la Seguretat Social, excepte funcionaris o treballadors de l'administració. Aquests són el grup preferent
al que va a destinar, porque esto ve de una subvención del Fondo Social Europeo y te van a destinar preferentemente a ese tipo. Personas que no cumplisquen estos requisitos también pueden asistir a este curso. Lo que pasa es que formalizar la inscripción como tal tienen que cumplir estos requisitos. Bueno, la inscripción se realiza en la página web de la Sociedad Española de Ayuda Ecológica, que es agroecología.net, o en un teléfono en el 96 126 7200, que es la sede de la Sociedad Española de Agricultura Ecológica. El curso, con Bediu el título, se trata de recuperar o estudiar las técnicas para recuperar las variedades locales de llavors tradicionales de l'horta, de hortalisses de toda la vida, y evitar un poquito el proceso de pérdida de biodiversidad que se está produciendo en las hortalisses tradicionales o otro tipo de llavors en zones de horta de totes puestos. Inclou también una visita a Sors Ecològics y con Dick finalizará el dissabte 31 de juliol en el Parc de l'Oeste en unos talleres prácticos en el tema de llavors y en un intercambio y en una degustación de productos ecológicos. Pensé en la SEA y han colaborado también el año pasado en alguna actividad de promoción de la agricultura ecológica, pero bueno, en cuanto a conseguir, portamos este curso aquí a Novelda. Es un curso evidentemente que está abierto a cualquier persona interesada o profesional de la agricultura, que pensé que también le puede interesar, o viveristes o bueno, personas que estiguen trabajando en este sector o que se está trabajando en este sector estiguen interesadas en este tema a nivel profesional o a nivel como hobby o como o que tengan un honor particular, ¿vale? De todas formas, cualquier persona que vulga más información de este curso pues también se puede dirigir a la Regidoria de Medio Ambiente, pero si no te accesa a internet se puede gestionar la inscripción también en la Regidoria de Medio Ambiente.